entre altres coses, per les conegudíssimes catifes, per les corals, que són també molt conegudes, o, per exemple, per l'excelsa Setmana Santa amb uns passos interessantíssims que tenen en esta ciutat, com dient, del Baix Vinalopó. Però també és molt coneguda, encara que molts de vostès potser no ho sabien, per la seva horchata, el seu hort blanc. Ahí tenim a María José. María José, què és el segon o el tercer got? Què te fas? Jo, home, el got que no falte. L'ocasió s'ha d'aprofitar, eh? Sempre. Però t'he de dir que no sóc jo la més lista, eh? Així centenars de crevillentins passen cada dia, la prova la tenim així, a comprar la seva horchata, o si no, altres productes que també se fan en Casa Caldós, granissats de diferents estils, però el que més triomfa, com no, és el sabor tradicional de la horchata. A més, en una empresa que conserva encara el regust de lo antic. Només has de veure l'estètica del lloc on estem en la mateixa fàbrica, tenim l'obrador al costat, i aquest espai no podem dir que és la gelateria, perquè així la gent ve i ho compra i normalment s'ho endú a casa o s'ho menja pel carrer. Este és millor, podríem dir, el despatx d'horchata. I ens diuen que com està la horchata de Crevillent. Hombre, mira, habrá horchata por todos los sitios, pero como esta, ninguna. Claro, què ha de dir una crevillentina? Però, companys, és que de veres que este lloc és únic, eh? És l'Itàlia d'Orna. A més, transparent. Les portes de l'obrador sempre estan obertes per a que el client, quan vinga a comprar el seu producte, puga veure en directe i en viu com se fabrica. Així tenim un especial, estan fent-nos horchata especialment per a nosaltres. Tenim la xufa, Francisco, i me dius que la recepta és la mateixa des de fa 200 anys. Sí, la recepta i la xufa, més o menys, la tenim, és la mateixa. La xufa d'Alboraya. Eso és. I esta que tenim així ja la tenim a remulla. I ara què fem en ella? Ara la posem a la picadora i ja luego la passem a la premsa. Tota teua que volem veure-ho en directe. Importantíssim. Hi haurà gent que dirà, què fan estos en Crevillent parlant d'horchata? Però atenció, és que n'hi ha historiadors que ens diuen que sí, evidentment, que la xufa ve d'Alboraya, però que tradició d'elaborar-ne l'horchata n'hi ha moltíssima, antiquíssima, des del segle XIX, en pobles com Alacant, Xixona i, com no, Crevillent. O sigui que no és una cosa tan estranya. Estem en el ple procés d'elaboració de l'horchata. La tenim en el molí. En este cas el molí d'acer, però a més la tradició l'heu tingut que renovar perquè estès canvien, Francisco, però el molí antic que teníeu era de pedra. El molí era de pedra de granito. I això feia com el pernil, un poquet la diferència de tallar-lo en màquina, tallar-lo en gabinet. Eso és, el trencar en pedra no és el mateix que trencar el que és en metal, perquè l'estructura varia, el que és el trencar varia, luego el sabor també varia un poc més, però claro, no podem fer altra cosa. Les normes ja ens obliguen a fer-ho d'esta manera. No va estar meravellosa, ja t'ho dic jo. Bueno, i veiem a Antonio que la boca del molí de picar, a on? Com es diu el següent aparell? La prensa, és el prensar de la xufa. I què passa? És un prensat, ara que és rotatori, que hi ha unes cuchilles, unes aspes, que prensa contra una paret que hi ha un colador. Però abans se feia igual, però el que era hidràulic. La pressió era hidràulic i a mà. Era un tipus de tornillo sin fin, li pegaves i anava... Els ingredients, Francisco? Els ingredients no té truc ni té... És lo normal, és la xufa, el goteo d'aigua, que és el mínim, el que és suficient per sacar el que és el gust de la xufa i el sucre. I s'ha acabat. I ja està. I ara disfrutar-la. I ahir, a poc baixint, només cal afegir-li el sucre i, com no, gelar-la. Jo vull presentar-vos a Mercedes, és la més veterana d'esta empresa, una empresa que va néixer el 1910. Anem a aprofitar per així que continuem fent horchata perquè el soroll del molí de picar, quan venen de fora vos diuen, com això no ho importeu? Quan la proven, me diuen, nena, per què no lleveu hasta el fin del món el bo que està? A veure si és de veres i la gent acostuma ja a menjar, a demanar horchata de Crevillent. Molt bé, molt bé. Anirem fins a Crevillent. Bueno, en el meu cas, Alfons segur que ha estat, però jo aniré a tastar-la. I, bueno, hem parlat de festes amb les velles, d'horchata,